El toro ha volgut tallar dret pel mig de les romagueres i això l'ha retardat una mica. Els dos germans ho han aprofitat per guanyar uns 10 metres benvinguts. Verds de terror, malgrat l'esforç, corren cap al camí. S'entrebanquen de les estepes, es punxen amb els argelacs, s'esparraquen calces i mitjons sense fer-ne cas, estimulats per la visió del toro que remet bany abaix al darrere d'ells. En Quel, que és més camallarg, arriba primer i s'enfila al nostre arbre. L'acollim amb poc plaer en el nostre refugi insegur. «I pugis pas, l'arbre és massa carregat! I no us faràs trencar la cara! I busquen altre!» De fet, tot l'arbre tremola i blega sota el nostre pes. Però ell fa el sort i continua pujant, quan sent que Anton s'ha arrapat també el tronc. «Baixa d'aquí, ho veus pas, que hi ha pas plaça?» Li crida furiós i afegeix amb irritació. «Aquest idiot me farà fotre per terra!» Però quan s'adona que Anton continua grimpant darrere seu i que el roure cruix com a punt de trencar-se, es posa a aventar-li unes guitzes repetides de les mans. L'altre no pot aguantar més i cau bramant de terror i de ràbia. Just quan el toro desemboca sota els roures. L'únic recurs al seu abast és un roure petitet d'uns 2 metres d'alt. Esquilla ben bé a dalt i es queda immòbil com una estàtua de pedra. Però el roure es doblega i Anton es troba penjat d'esquena avall. El toro s'ha parat tot sorprès de no veure ja ningú. Mira a dreta, a esquerra i s'apropa bufant al nostre arbre. «Què farà?», xiuxeix en Quel. «Calla, burro, que no us veu pas», li respon en Daniel. Tenim el canyó sec i fem esforços per quedar silenciosos. El toro ens gira l'esquena i es dirigeix cap al roure on Anton intenta fer-se tan petit com pot. La negra bestiassa s'ha posat just a sota i quasi el toca amb les banyes. Sembla reflexionar intensament per explicar-se la desaparició del qui estava perseguint. I bufi al meu germà. Si el veu, és fotut, el pobre Ton. De fet, el desgraciat és blanc com un llençol i tremola com una fulla. Agarra la branca més alta de l'arbust amb una energia desesperada. De cop i volta, el toro es recolza contra un tronc per gratar-se i l'arbre es blinga. En Ton, que ha aguantat fins en aquest moment sense dir piu, es posa a gemegar. «Ai, ai, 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 ja no tinc pou!» I commogut per aquell crit desesperat, faig fressa dins el fullam i crido, com ho he vist fer als toreros. Aquí, aquí! Calla!», fa el cor dels altres. «Si ens embesteix el nostre tronc, caurem tots com figues madures», m'adverteix en Daniel. Mentrestant, ignorant els meus crits i les meves provocacions, el toro ha aixecat el cap. Allò de «ai, ai, ai» li sembla curiós. Espia aquella cosa informe que penjola just a sobre del seu morro. L'ensuma. La remena amb les banyes. «Ai, ai, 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 ai», torna fent ton. I tot seguit la bèstia s'immobilitza i escolta com si una fressa llunyana l'enteressés. Mira cap a Panissars, torna a mirar en Ton, es gira lentament i com per fer-nos sentir tot el seu menyspreu deixa escapar una grossa boïnada al peu del roure. D'aquí salta al marge i d'un pas de senador se'n torna cap al mas. Esperem ben bé 5 minuts abans de baixar de l'arbre. Anton s'ha quedat com enrampat a la branca i quan el volem despenjar resisteix. «Deixa anar la branca, home, el toro ja ha partit!» «Que no, és aquí!» «Au, deixa anar, home!» «No, i tinc pou!» «És ben tocat del bolet», faig jo al seu germà. A la fi cedeix i el podem asseure al sol, on queda encara un bon moment recaragolat com si arrapés la branca, amb un plorar nerviós. «Quina por ho deu haver tingut, pobret», fa en Lucien, caritatiu. «Son pas mai vist un tipa tan poruc», insisteix maladretament el seu germà. A través de les llàgrimes d'Anton passa com un llamp, deixa de plorar l'ensec i de blanc es torna vermell com una tomata. Nosaltres, que veiem arribar el temporal, ens apartem prudentment. «Ah, són un gros poroc! Ah, són un gros poroc!», fa Anton, i de cop es posa a vomitar un raig d'injúries com més grosseres millor. «Salop! Podridàs! Berro! Cunyarro! Ja li diré a la mamà que m'he fet caure de l'arbre! Ja li diré que el toro m'ha cuidat matar! Ah, són un poroc! Ah, són un poroc!» S'abaixa per agafar un rocàs i el dispara amb una ràbia boja sobre en Quel, que ja s'escapa rut avall. Tots dos desapareixen dins una espantosa cridòria. Un moment encara, cap avall, sentim «Ah, poruc, poruc!» i després, silenci. Sempre s'acaba així, entre ells conclou en Lucien, i tot de cop, inquiet, em demana «On he posat els espàrrecs? Els he pas perdut, almenys?
Menú, home, són allà sota d'aquella ginesta. Espereu, fan Daniel, que s'han vist a on en Quel deixava caure els seus. I lleuger com una daina se'n va recuperar el bé dels dos desgraciats companys. Torna al cap de poc i ens diu: i ara, si demanen on són els seus espàrrecs, botifarra, que vagin a buscar el tap. Llavors emprenem tranquil·lament el retorn cap al poble, una mica espantats encara, però contents al fons de poder explicar als companys com hem escapat una vegada més de les tremendes banyes del toro de Panissars.